Avui entrevistem els primers càrrecs polítics després de les eleccions que es van celebrar el 24 de maig i avui entrevistem a Josep Puig, que ha sigut reelegit el 24 de maig, va ser reelegit com a presidenciable, com a president a l'MD, a Valldoreix, i res, només dir que aquesta entrevista ha sigut gravada el divendres, el dia després del ple. Per tant, benvingut, Josep. Gràcies. Ahir es va celebrar, com dèiem, el primer ple després d'aquesta nova candidatura i un dels punts més, dels dos punts més calents del ple d'ahir va ser primer l'augment del sou dels vocals de Convergència i després també l'altre punt més calent també va ser la compatibilitat amb la presidència, amb ser president i el tema d'estar dintre de la teva empresa. Llavors primer comencem pel tema dels augments. La Berta Gisbert i el Xavier Galvà passen de cobrar 4.250 euros a 5.500 a l'any i la Susana Herrada i el Joaquim Castelló passen de 14.250 a 26.110. I això entenc que s'augmenten perquè fan més hores, el tema de que són menys vocals i per tant han de fer més hores, però perquè els vocals de l'oposició se'ls hi baixa el sou si també fan les mateixes hores, hauran de fer també més hores. Ells no tenen estipulats els vocals de l'oposició les hores que faran. Per tant, a l'anterior legislatura, dins del plantejament que es veia fet, els vocals de l'oposició venien, teòricament els dimecres estaven aquí, a vegades venien, a vegades no. Això no vol dir que evidentment no treballin i evidentment no facin feina fora d'aquests horaris. El que nosaltres el que hem fet ha sigut que hi havia una situació irregular a l'anterior legislatura, sobretot amb el sou dels vocals, el que passa que es va mantenir, no vam dir res, i llavors ara amb la nova llei que és l'Arsal, que marca i condiciona molt el que són els sous i les retribucions, l'únic que hem fet és ajustar-nos a la llei. En cap cas, o sigui, amb ells, i a més vam posar el símil en el ple que hi havia ajuntaments inclús de molts més habitants i que els regidors de l'oposició cobraven menys diners. Per tant, no pensem que nosaltres ara si hem anat a pagar menys a l'oposició, tampoc no tenim cap interès en que l'oposició tingui una retribució més alta o més baixa, l'únic que hem fet és seguir-nos a el que diu la llei. I en el cas nostre, tampoc nosaltres no ens hem augmentat el sou, com es diu, sinó que, es podia augmentar el sou molt més, i el que s'ha augmentat ha sigut sobretot dos regidors. El meu sou, per exemple, és el mateix, s'ha quedat congelat, i els dos regidors cobren més perquè han passat de tenir una dedicació, em sembla que era de 15 hores, a passar-la a tindre de 28. I per tant, evidentment, per tenir molta més dedicació, tenen que tenir una retribució que els compensi. O sigui, a la política no s'està per guanyar diners, perquè és obvi. El que passa que també és clar que el fet de dedicar-te a la política i dediques un temps, en certa manera se té que compensar del que per altra banda o deixes de treballar, que és el meu cas, perquè jo tinc dedicació exclusiva i evidentment jo no estic a la meva empresa. A la meva empresa jo estic des d'un punt de vista, virtual, diria, no? Perquè qui està a la meva empresa és la meva dona i qui ho porta és ella, no? I llavors, jo demano la compatibilitat precisament perquè la meva feina necessita una sèrie de signatures i una sèrie de tràmits que els puc fer jo perquè sóc la persona que té les autoritzacions o té els carnets professionals per poder-ho fer. I aquí és on, per això demano la compatibilitat, però jo en tot moment estic pendent de la meva feina de l'MD i prioritzo per sobre de tot la meva feina d'MD. El que passa que per això demano la compatibilitat per poder precisament tenir un vincle amb la meva empresa perquè tinc aquesta necessitat. I de fet, evidentment, jo també tinc una retribució a la meva empresa, que és una full de salaris, que la puc ensenyar quan vulguin i que es veurà que és una declaració totalment, jo diria que és molt esporàdica, no? Abans ara parlàvem que ha sigut un dels punts que també s'ha parlat més en el primer ple, que ha sigut aquesta dedicació que ara parlaves. Finalment es va aprovar, però principalment tota la oposició s'hi va posar en contra.
Bueno, no, crec que la vocal de Ciutadans es va abstenir i llavors, bueno, els arguments que van... Bueno, de fet, jo vaig tenir que sortir del ple, per tant, jo no ho he sentit, ho puc comprovar després a les actes. El que passa que, a veure, jo la meva empresa és una empresa que està constituïda fa 30 anys, i jo fa 30 anys que ja estava treballant aquí. O sigui que, i a veure, evidentment que jo separo el que és l'activitat meva professional de l'activitat amb l'Ajuntament i que en cap cas jo no actuaré intentant-me, diguem, beneficiar de la feina que em pugui provindre de l'Ajuntament. Això és que és obvi. Entraria dintre d'un delicte i evidentment no ho faré. Per tant, doncs, a veure, jo entenc que l'oposició pugui tenir els seus recels, però que he portat 4 anys ja, els 4 anys anteriors fent aquesta activitat i evidentment si jo tinc una empresa aquí és lògic que es treballi en la zona i tal, i en cap cas té que haver cap vinculació i cap, diguem, interès que es dediqui feina de l'Ajuntament cap a mi, tot el contrari. Transparència davant de tot, no? Cap, per descomptat. Puig vas guanyar la presidència, com dèiem abans, el 24 de maig, amb un total de, si no m'equivoco, 1.212 vots, tot i guanyar la presidència, però vas perdre un total de 338 vots. Per què s'ha produït aquesta pèrdua de vots cap a la presidència? Bueno, perquè evidentment també hi havia molts més aspirants a la presidència i per tant, doncs, evidentment el vot s'ha dividit més i suposo que l'acció de govern també desgasta, també per un cantó guanyes el recolzament de la gent, per l'altre cantó perds el recolzament de la gent i doncs si hi ha hagut segons quines actuacions que a vegades la gent no ha estat d'acord, com per exemple els problemes amb la mobilitat i tot això, poden haver derivat en que algú no estigui d'acord amb això. Però jo diria que bàsicament els vots venen... Si s'han repartit més ha sigut perquè hi havia molts més candidats. Pel que fa a la candidatura, ara ja des de CiU actuem, vau aconseguir un total de 1.224 vots, que són 218 menys que respecte a l'any passat. Per tant, ara us quedeu amb 4 vocals, 2 menys que fa 4 anys. Aquí jo crec que hi ha dues reflexions importants i la primera que et vull plantejar és que CiU rep més vots que el seu president. Per què? Jo diria que per la mateixa causa. Sí. Per la mateixa causa que hi ha hagut més candidats i per tant doncs pot ser que hi hagi gent que potser no m'hagi votat a mi com a president i en canvi hagi pogut votar a partit a CiU. Però també hi havia més candidats de partits, i en aquest cas... Sí, però hi havia més independents que no anaven recolzats per cap partit. I l'explicació és molt clara. Vull dir, hi havia tots els vots per dir alguna cosa del representant del senyor Cardoner que no tenia cap partit al darrere. I per tant, doncs, evidentment, si la gent votava un partit i aquest senyor no tenia cap partit al darrere, això tenia que anar a parar amb algú. Doncs, per tant, pot ser una part dels vots de gent de Convergència. I després també hi havia la gent per Valldoreix que també ens han pogut repartir el vot cap a un cantó i cap a l'altre. La segona reflexió que volia fer sobre aquests resultats és que fa 4 anys governàvem amb una majoria molt absoluta perquè era per sobre, i ara governeu amb una majoria molt justa, ja que són els 4 vocals, són els que fan la majoria. Com gestionaràs aquest govern durant aquests 4 anys? Aquesta majoria tan... Sí, bueno, la majoria és majoria. Clar, vull dir, la majoria, per un tens majoria, per un no la tens, no? No, jo diria que seguirem governant amb la mateixa línia i que, a veure, inclús per 30 vots no hem tingut un vocal, o sigui que ens ha anat molt just de no tenir 5 vocals i tenir-ne 4, el qual encara hauria sigut un resultat molt més sorprenent, si anem a mirar, perquè si mirem arreu de Catalunya, doncs mireu quants ajuntaments han canviat de color, no? I quants tenint una majoria han deixat de tenir-la, i per tant nosaltres jo diria que encara el resultat que hem tingut a Valldoreix ha sigut prou bo perquè seguim mantenint una majoria que potser en l'anterior legislatura potser era excessiva no ho és mai, no? Però era una majoria molt àmplia i en canvi aquesta és una majoria, diguem, més simple, però és majoria i per tant, doncs, donada la situació general de desgast de govern, però també de tota la situació, tot el panorama que es dona arreu de Catalunya amb els partits nous que han anat emergent
i les mobilitzacions i tot el que hi ha hagut, jo diria que és un èxit el fet de governar en majoria. No? Ara apuntaves que la majoria no és excessiva mai. O sigui, tu creus que perquè hi hagi una bona democràcia ha d'haver una majoria molt gran? No, jo no tampoc estic dient, no volia dir això, jo volia dir, a veure, que teníem una majoria molt més de lo normal, doncs perquè s'entenia que hi havia partits, o si més no era una valoració que fèiem, que hi havia partits que havien estat representats en el consistori i que a l'última legislatura van, diguem, deixar d'estar, no? Per tant, ens donava la sensació de que nosaltres teníem una majoria que potser era massa, però perquè hi havia poca representació dels altres partits, no? Jo també per això et dic que una majoria o és per un, o tens majoria o no la tens, no? Evidentment, nosaltres des del primer dia també hem dit que no pensem utilitzar aquesta majoria per dir no fem el que volem i no comptem amb ningú, sinó tot el contrari. I és un missatge que hem traslladat i que pensem portar a terme, però bueno, també falta la col·laboració dels partits diguem de l'oposició que ho vulguin entendre o ho vulguin veure així. Ara parles de l'oposició, com serà aquesta relació ara que dius amb l'oposició, sobretot des del principi, quan vas agafar la vara al primer ple de Constitució, vas dir que mà estesa sobretot amb l'oposició, però és una oposició que és completament nova, perquè tots els partits que hi havia a l'oposició han desaparegut i ara han aparegut 3 partits nous. No, jo diria que amb la base del diàleg i a base amb la negociació i en base a l'interès de treballar per Valldoreix ens tenim que posar d'acord. Evidentment les postures mai són les mateixes, però jo penso que si l'objectiu comú és el que perseguim tots, que és la millora de tots els serveis i de la qualitat de vida de la gent de Valldoreix, per tant, doncs, amb això penso que ens hi posarem d'acord. Una altra cosa és els interessos que després pugui tenir cada partit o la forma de fer de cada partit, no? Però en principi nosaltres no actuarem amb cap tipus de prepotència de dir no, és que com tenim majoria no cal ni que us expliquem res, no, tot el contrari. Els farem partíceps de tot i de les decisions que siguin importants, evidentment que diguin la seva. Nosaltres el que preferim, nosaltres el que volem és aprovar que tots els punts que portem que es portin a ple, aprovar-los per majoria o per, no sé, els màxims vots a favor i l'altre que siguin abstencions, no? Però no sabem mai el que pot passar. Ara parlant més, ara estem a la casa de la vila de l'EMD de Valldoreix. Jo et volia preguntar per què una EMD i no un ajuntament, donat que hi ha moltes poblacions que són més petites i tenen un ajuntament aquí a Catalunya. S'ha plantejat? Sí, a veure, això és un tema llarg de parlar. A veure, l'EMD de Valldoreix és una EMD, és la més gran de Catalunya i crec que d'Espanya. I és, en certa manera, per el número de població, com un rar avis, una mica anormal. El que passa que té aquesta qualificació d'AMD des de l'any 58, perquè en aquell moment es va decidir que fos així, i està llavors en el context on estem, i que és una àrea més o menys metropolitana, no té molt sentit. Les AMDs més aviat tenen sentit quan són en àrees, diguem, rurals o pobles de muntanya que queden molt distanciats dels municipis i que llavors la gestió és molt més necessària per la proximitat i tal, no? El que passa que, Valldoreix també té la seva identitat i llavors hi ha la gent que també ens sentim de Valldoreix. Clar, però exacte, totes aquestes raons passarien a pensar que la constitució d'un ajuntament hauria de ser... Sí, però hi ha una llei que posa una sèrie de condicions perquè un municipi es pugui convertir, o sigui, perquè una EMD es pugui convertir en un municipi. Llavors, per exemple, hi ha una d'elles que tens que tenir una distància de 3 quilòmetres des d'un nucli urbà a l'altre, per tant aquí no s'hi dona. Llavors, hi ha altres també condicions, no? Per tant, això fa que no pugui convertir-se en una EMD, però amb la nova llei que també s'estava gestant al Parlament de Catalunya, ja havíem parlat amb el president Mas, i ja deixàvem una porta oberta a que d'alguna manera o altra es poguessin convertir en un municipi. En número d'habitants som el 145è poble de la província de Barcelona i em sembla que som el 200 i no sé quants de tot Catalunya. Per tant, clar, és que no té molt sentit, però llavors vosaltres, si sorgeix la possibilitat, tirareu endavant? Sí, nosaltres sempre hem dit que l'objectiu també seria intentar fer la gestió perquè Valldoreix fos un municipi.
perquè havia sigut antigament fa molts anys, i per tant històricament ja havia constat així, i després doncs perquè pensem que té la seva pròpia identitat i que pot tenir doncs, els seus propis serveis i que per una qüestió d'habitants i per una qüestió de molts factors doncs pot ser-ho. Inclús l'Ajuntament, l'alcaldessa sempre ha dit de Sant Cugat que si volem que per ella no hi ha problema, perquè és una cosa que evidentment es té que treballar, es tindria que fer una consulta, es tindria que fer tota una sèrie de passos per poder-ho aconseguir, que evidentment la llei encaixem dins de les diguem, demandes que la llei posa. Parlem una mica de la remodelació de Can Montmany. En una entrevista que també vas fer amb nosaltres abans de les eleccions vas parlar que hi ha hagut un cost total d'uns 400.000 euros, 200 per Valldoreix i 200 per Sant Cugat, i actualment només l'està explotant, Can Montmany només està explotada per l'Ortiga, que està explotant l'hort de la part exterior, però dins no s'hi ha fet res. Com és que s'ha remodelat, si encara no hi ha cap projecte, perquè s'ocupi? No, més que remodelat, el que s'ha fet ha sigut arreglat el sostre. Assegurat el sostre perquè no s'enfonsés, perquè clar, si s'enfonsava el sostre sí que ja teníem un problema, no? Evidentment es té que configurar ara un consorci MD o Ajuntament de Sant Cugat MD per mirar a veure com dotem d'usos en Montmany. El Montmany no deixa de ser una peça, diguem, molt valuosa, però alhora molt costosa de mantenir, no? Perquè és un edifici molt antic, doncs amb moltes mancances de manteniment, i allò fa que es necessiti una despesa important, no? Clar, si no tenim definits uns usos i tampoc no sabem a veure com, a qui li pot interessar, perquè a vegades això ja s'han donat passos, nosaltres hem tingut reunions amb possibles diguem operadors que estaven interessats però al final no s'ha acabat de materialitzar res. Llavors clar, això hauria sigut important perquè aquests operadors ja haguessin assumit una part d'aquesta inversió, no? A canvi de tenir una concessió per uns certs anys. Però bueno, clar, tot això és una cosa que no és ràpida, el moment econòmic no és tampoc el millor. Però com és que costa tant trobar-li un ús a Can Montmany? A veure, l'ús li pots donar d'una manera molt ràpida, perquè tu pots omplir-lo de lo que sigui, Can Montmany, pots fer un museu de no sé què o no sé quantos, o pots en seguida omplir-ho, però clar, es tracta que sigui una cosa que sigui sostenible, que per si sol es mantingui, i clar, la despesa per diguem, poder mantenir en bones condicions aquell edifici és brutal, perquè nosaltres l'únic que hem fet ha sigut tapar forats. Per tant, doncs clar, per això deia, si de diferents reunions que vam tenir amb possibles operadors que estaven interessats, allà teníem un problema solucionat, perquè aquests operadors es feien, diguem... Es van tirar enrere? Per què? Bueno, no, són gent que s'han interessat, o són empreses que s'han interessat, però bueno, perquè hi havia diverses propostes però que no s'han acabat de materialitzar, doncs perquè potser la inversió que tenien que fer era molt gran, o potser no els hi compensava, i ja et dic, i també la culpa la té el moment econòmic que estem vivint, que fa que tothom la despesa la controli molt, i sobretot, a veure, nosaltres entenem que al Montmany, si alguna empresa es té que fer, diguem, càrrec perquè allò ho utilitzi com a seu social o un lloc de formació o un lloc d'exposició, clar, té que ser una empresa potent i, per tant, perquè té que fer front a una inversió quantiosa. Aquesta passada legislatura, aquests durant 4 anys, es va aprovar el pla de mobilitat, que ja s'havia aprovat en l'anterior legislatura, però es va posar en marxa, però va portar algunes controvèrsies i finalment es va decidir que es faria una consulta per tal de decidir si es mantenia o es tirava enrere. Aquesta consulta, sabem més o menys quan es farà o quan es durà a terme? A veure, sí, evidentment tots els canvis que van haver amb la mobilitat han portat una sèrie de problemes. Nosaltres vam heredar un pla de mobilitat. El que vam fer va ser aplicar-lo, un pla de mobilitat que havia demanat a l'anterior, diguem, consistori, i el que vam fer va ser aplicar-lo, no? I aplicar-lo perquè hi havia molta gent que demanava que hi havia canvis, que tenien problemes, que tal, no? A veure, vam aplicar aquest pla de mobilitat
d'una manera potser una mica precipitada per un tema econòmic i perquè era final d'any i tenien que gastar una partida, però es va fer una notificació a la gent, el que passa que, bueno, doncs va haver gent que, clar, que ara no li agradava, no?, i que preferia o que es queixava de que el fet d'anar a casa seva li comportava haver que fer uns centenars de metres més o tal. En tot moment nosaltres el que sí que prioritzem és la seguretat, no?, perquè està per sobre de tot, per sobre del temps empleat o de la despesa que pugui ocasionar, no? Però la seguretat entenem que és el punt més important i llavors en base a això vam actuar, no? Després, doncs, com bé sabeu, els veïns es van mobilitzar, van crear una plataforma i ens van demanar que un altre estudi d'enginyeria estudiés un pla, no? Vam accedir amb aquesta petició d'ells, vam fer aquest altre estudi i quan aquests estudis els vam comparar doncs no hi ha una diferència, no? O sigui, hi ha diferències de criteris, però al final no queda demostrat que un estudi sigui molt més vàlid que l'altre, no? Llavors, davant d'això, per si aquest estudi hagués sigut realment molt millor que l'altre, us haguéssim pogut descartar un i cenyir-nos amb l'altre, no? Llavors, com bé deia, al final vam decidir de dir, bueno, doncs, com hi ha gent que està a favor, gent que està en contra, al final la mobilitat té que ser una cosa de tots i tot el poble té que decidir què és el que vol i no un carrer. O sigui, no un carrer té que decidir com té que ser el seu carrer o volen que sigui, sinó que jo diria que això es té que fer extensiu a tot el poble perquè hem fet altres actuacions en altres zones i la gent està contenta. I llavors, evidentment, la gent quan tu fas canvis i està content, la gent no es mobilitza i recull firmes i te les dona. Vull dir, clar, te les donen quan estan descontents, no? I llavors, per tant, també com tenim inputs i també ens arriben, doncs, de la gent que està contents, al final el que hem decidit és, bueno, doncs fem una consulta i llavors aquesta consulta té que ser, diguem, a tot el poble. I llavors tot el poble decideixi quin tipus de mobilitat vol. Nosaltres, mentre prevalgui per sobre de tot la seguretat i que es respecti, diguem, que hi hagi el respecte perquè la gent pugui, diguem, conviure amb això, nosaltres ens donem per satisfets. Però hi ha data per aquesta consulta? Bueno, nosaltres vam dir que no la podíem fer perquè era 6 mesos abans de les eleccions, per tant, nosaltres tenim amb els veïns de Mouta una reunió, crec que és el dia 6, que és la setmana que ve, o si vol l'altre dilluns, sembla, sí? I llavors, a partir d'aquí, i nosaltres ja els vam dir que en cas que nosaltres guanyéssim les eleccions, nosaltres els hi proposaríem col·laborar amb nosaltres en l'elaboració d'aquest estudi o d'aquest plantejament que es té que fer arribar a tots els veïns perquè els veïns després puguin votar i puguin decidir quin tipus de mobilitat volen fer. El projecte de centralitat ha estat també un dels principals projectes que heu volgut dur a terme durant aquesta passada legislatura. Què significa el projecte de centralitat per vosaltres? Bueno, la centralitat és el projecte bàsic per Valldoreix, però que ja no és d'ara, sinó que ja ve de fa 15 anys enrere, no? O sigui, les línies d'alta tensió s'han, diguem, tret o s'han eliminat o s'han soterrat, millor dit, perquè l'objectiu era que en l'espai on que les línies travessaven allà es pogués crear la centralitat, no? I llavors amb aquesta centralitat s'ha portat a participació ciutadana, es va definir els usos d'aquesta centralitat i per tant la gent del poble va demanar què és el que volia que aquesta centralitat, diguem, contemplés, no? I en base a això s'ha fet un avantprojecte i es va fer es van presentar tota una sèrie de propostes, de les quals es va escollir una proposta guanyadora que la va escollir la gent del poble i per tant es treballa en aquesta línia. Això no vol dir que el projecte tingui que ser estrictament el que ha guanyat, no? Però sí una definició d'una manera global de lo que té que tenir aquesta centralitat. Doncs jo penso que és bàsic i primordial pel desenvolupament de Valldoreix que tingui una centralitat que no tenim i que doti d'aquests diguem, espais per diferents entitats, però també no tan sols a nivell lúdic i social, sinó a nivell comercial i també, com no, perquè a més és obligatori, que quan fas un pla general la Generalitat obliga que el 30% d'aquest espai sigui habitatge protegit.
Ara parlaves de que es va votar i que la gent va decidir, però per tant, ara m'has dit que no tenia per què ser exactament el projecte final el que s'acabés fent, per tant, la decisió de la població no és 100% vinculant, entenc. No sé. I aleshores parlaves ara d'aquests habitatges, d'aquest 30% d'habitatge públic que obliga la Generalitat. Per què s'ha creat aquesta controvèrsia si és una obligació de la Generalitat? Això li tens que preguntar potser a la gent que abans deia que estava d'acord i ara diu que no. I llavors, a veure, la gent es queixa perquè diu no volem pisos, no són pisos, perquè no en cap moment trenca el model urbanístic de Valldoreix, perquè si aneu per Valldoreix, a qualsevol lloc veureu que hi ha edificis que són planta baixa més 2. Però hi ha la necessitat de crear pisos a Valldoreix? O sigui, necessitat, home, jo penso que la gent jove de Valldoreix, i no tan jove, perquè també pot tenir accés la gent gran, té que tenir habitatge a Valldoreix perquè no poden viure a Valldoreix. O sigui, nosaltres entenem que la gent té que poder viure a Valldoreix. Nosaltres estem fent una política de donar recolzament a la gent que necessita. I per tant, doncs, si són pisos de protecció oficial, o són habitatge de protecció oficial, jo penso que qui té que poder tenir accés és precisament la gent de Valldoreix, que és la que té, en principi, prioritat sobre això, i la gent inclús del municipi. Sabem que aquest 30% sabem que serà de protecció oficial, però sabem si serà de lloguer, serà de venda, encara no... No, perquè tampoc, a veure, tot això evidentment no s'ha tancat, però evidentment nosaltres abogarem perquè hi hagi molta part d'aquest habitatge de lloguer. Perquè entenem, això es va fer a Sant Cugat, quan es va fer l'auditori, totes les cases del costat, moltes d'aquelles eren de lloguer i penso que ha estat molt consolidat i penso que ha sigut la manera de fer, sobretot, de donar suport a la gent jove. És que Valldoreix necessita gent jove, perquè si no, altres poblacions de Catalunya han treballat amb aquesta línia i avui en dia resulta que tenen un índex molt més alt de gent jove que no altres. Nosaltres aquí no tenim gent jove perquè no pot viure a Valldoreix, perquè no poden permetre's el fet de tenir un habitatge a Valldoreix i per tant nosaltres pensem que... Perquè el preu és molt car. Clar, és que per això mateix com fas que tinguis la gent jove aquí si no els facilites habitatge protegit? Nosaltres ho tenim molt clar. I reduir el preu de l'habitatge? Reduir el preu de l'habitatge? Però bueno, clar, això hi ha uns preus de mercat i per tant jo penso que l'única manera de buscar que la gent pugui tenir accés és en vivenda de lloguer i en pisos protegits, en habitatge protegit. Abans parlaves també del comerç de proximitat amb aquest projecte de centralitat, però en aquest projecte de centralitat es vol fer un gran supermercat, llavors... Sí, però no està previst un gran supermercat, està previst un supermercat tipus mig. I llavors nosaltres tenim exemples, perquè a més ho hem anat a visitar. O sigui, en aquest projecte hi ha un supermercat que és de 700-800 metres quadrats i després hi ha botigues, botigues que poden haver una dotzena de botigues, de petit format. Però seran de proximitat? Sí, de proximitat. No, de proximitat pot ser un forn, pot ser una papereria, pot ser una tintoreria, pot ser... Però seran grans cadenes o seran... No, en principi. A més té prioritat la gent del poble. O sigui, els comerciants de Valldoreix tenen prioritat si volen, diguem, implantar-se en uns d'aquests espais que estan al costat d'aquest supermercat, que ja dic que és un supermercat de tipus mig, de 700-800 metres quadrats, i entenem que per Valldoreix és necessari, perquè hi ha públic suficient. El 97% de les compres o el 98% de les compres que fa la gent de Valldoreix les fa fora del seu municipi, fora de Valldoreix. Per tant, com no té que poder haver-hi un centre on la gent pugui comprar. I a més, el fet que hi hagi un operador que estigui interessat en això facilita que faci una inversió per les infraestructures que poden després, ser la base per tota la centralitat. Abans parlaves sobretot del tema del soterrament, del soterrament definitiu de les torres d'alta tensió. Això va ser un projecte que es va començar el 2006, que finalment es va acabar l'any passat, aquest any, i ha acabat costant uns 4 milions d'euros. Com ho valores això per Valldoreix? Ha sigut un moment bastant històric. Home, jo sempre dic que això va començar molt abans, O sigui, sempre cadascú ho ven com creu, no? Jo dic que això és una demanda de fa molts anys, que suposo que potser la possibilitat de poder entrar en negociacions va ser molt més difícil fa, no sé, 15 anys que no fa 10, i llavors,
Però jo penso que hi ha gent que ja va anar-ho treballant, doncs ja nosaltres tenim documents de que ja s'havien fet passes el 2003 i el 2002. Llavors, però l'interès jo diria que ja venia de molt abans, no? De sempre s'havia dit aquestes torres tenen que treure, no? El que passa que, clar, com bé sabeu, doncs, aquestes torres formaven part d'un monopoli i que era d'una empresa, i doncs això sempre és molt difícil de poder-ho lluitar, no? Però sí que és veritat doncs, des que es va començar a moure aquest tema s'ha anat avançant i s'ha anat fent feina i al final s'ha pogut aconseguir quasi bé, diria que d'una manera miraculosa, el fet que es traguessin, perquè en l'últim moment el projecte va estar molt a punt de fracassar i és l'única obra que s'ha fet d'aquest tipus a Catalunya en els últims 3 anys. O sigui, no s'ha fet cap obra d'aquest tipus perquè no hi han fet els diners, inclús, com bé sabeu, hem posat nosaltres, tant l'Ajuntament de Sant Cugat com la MD de Valldoreix, els diners que pertocaven posar a la Generalitat perquè la Generalitat no tenia els diners per poder-ho fer. Per tant, abans, amb les torres soterrades i ara amb la nova legislatura, el projecte de centralitat començarà a agafar forma? Sí, nosaltres el que anem ara posar en marxa aquest projecte i començar a moure'l perquè tiri endavant, perquè entenem que és un projecte cabdal per Valldoreix. No tenim dates? No, perquè estic a portar l'aprovació, encara no és una cosa que diguis que ja tenim uns terminis, no, però dintre d'aquesta legislatura evidentment treballarem per això. Doncs Josep Puig, moltes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres.